Bona nit. Començarem la convocatòria de la sessió extraordinària de l'Ajuntament en ple a celebrar avui. Començarem en un minut de silenci per les víctimes del maltractament de gènere. Molt bé. Com hem dit, comença la sessió extraordinària, són les 7:42 minuts. L'ordre del dia d'avui, part resolutiva, lectura i aprovació se procedeix dels esborranys de les actes de les sessions anteriors. Hi ha dos actes, no? Està l'acte del dia 10 de novembre de 2015, anem un poc retras, i la del 24 de novembre, que va ser la de el sorteig de les meses. Falta encara la de, crec que va ser dia 26 de novembre o 28 de novembre, que va ser l'ordinari. Abans anem a un acte de retras, que podria acabem en totes les gràfiques del dia. Bueno, pues no hi ha alguna observació, no sé. N'hi ha alguna observació a les actes? Jo ja vaig comentar al Ximo en un acte, en els dos actes a mi se me ficava que en les dos jo no havia acudit, però en una sí que havia acudit. Ah, vale. I el Ximo, conforme la va enviar, jo ho vaig decidir remitir en còpia a l'alcalde. Vale, pues. Però a Ximo li l'enviares? Sí, sí. Sí? Vale, no sé. Vale, clar, haurà fet la correcció, perquè jo així te tinc com a que excusares l'assistència el dia 10 de novembre de 2015, que va ser la que varen fer per a modificar ordenances, ja no recordes quina és, la del sorteig. La que sí que vaig estar va ser la del sorteig, la que indicava que estava en paro i que jo no estava, que no passava claro, perquè no, però que és el que passa és que la casella està, l'anem corta-pega, i si no te dones compte, vale, si ho has comentat, està perfecte. Però ese dia no quedaren que no se cobrava. De fet, també ja l'hem comentat. Bueno, això és un altre tema. Això és un altre assumpte. Bé, doncs, si no hi ha cap incidència sobre els actes, segon punt, Hisenda local, pressupost 2016 i plantilla de personal. Joan? Pressupost. Primer plantilla. Si voleu, sí, bueno, realment la plantilla de personal, la seva aprovació forma part de l'expedient del pressupost i s'aprova en un acte únic. Entonces, si voleu, fas lectura de lo que seria la proposta de l'alcaldia i després anem explicant. Bueno, pues formada per la presidència del pressupost general de l'exercici 2016, vist els informes del secretari d'intervenció durant l'expedient, considerant que el projecte de pressupost general de l'Ajuntament de Guadassuar s'ha format d'acord amb la normativa continguda en el Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març perquè s'ha aprovat el reforç de la llei reguladora de centres locals, el que se proposa al ple de la corporació per a l'adopció del corresponent acord és, primer, aprovar provisionalment el pressupost municipal per a l'exercici 2016 fixant els gastos i els ingressos amb les xifres que per capítol s'expressen a continuació. Despeses de personal puja un total de 1.931.163 euros i 82 cèntims, despeses de béns corrents i serveis 1.451.491,10, despeses financeres 94.793,20, transferències corrents 210.404, inversions reals 812.000 euros, actius financers 30.000 euros i passius financers 732.147,81. De quant als ingressos,
els impostos directes del capítol 1 pugen 2.925.000, els impostos indirectes 150.000 euros, les taxes i altres ingressos 409.000, les transferències corrents ascendixen a 1.292.900, els ingressos patrimonials a 495.099 euros i els actius financers a 30.000 euros. Tot això suma un total de 5.262.000 euros. S'aproven les bases d'execució que estan unides com a annex al present pressupost i que formen part de la documentació de l'expedient, i s'aprova la plantilla de personal amb les següents modificacions. Es posa ja les modificacions, Joan, que formen part de l'acord que se van a remitir únicament tal i tal. Se crea la plaça d'operari de jardins i cementeri amb funció especial d'enterrador i activitat funerària. La creació de la plaça es motiva en l'informe de personal en el canvi d'adscripció del lloc del treball denominat conserge de cementeri i mobilitat, el titular del qual, segons consta l'expedient, té problemes de salut, per la qual cosa l'avaluació s'han efectuat reiterades ocasions en què l'administració s'ha vist abocada a cobrir el contracte laboral de caràcter temporal l'acumulació de tasques en aquesta àrea del servici de manteniment de carrers, jardins i cementeri. Tot això posa de manifest la necessitat permanent del lloc de treball al que se li atribueixen unes funcions que afecten al funcionament d'un servei públic essencial i de competència exclusiva municipal, com és la inhumació i l'exhumació de cadàvers. Considerada la impossibilitat de convocar llocs o places vacants durant l'exercici 2017, la seva provisió podrà realitzar-se per mig de contracte temporal fins que es permeta iniciar un procés de provisió de la plaça per mitjà de la corresponent convocatòria pública, complint tot això amb els requisits que s'estableixen a l'article 20 de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat. Bé, la segona modificació que s'inclou és l'increment del nivell de destí del lloc administratiu de tresoreria relacionat amb el punt següent de l'ordre del dia, és a dir, per la modificació de la disposició transitòria sèptima de la llei és la de racionalització i reforma de l'administració local. La modificació s'efectua per la llei 18/2015 de 9 de juliol, però afecta aquesta llei de reforma de l'administració local. Esta llei estableix la impossibilitat de que la funció de tesoreria siga desempenyada per un regidor i davant la impossibilitat de ser exercida aquesta funció per un funcionari habilitat i no assumides aquestes funcions per el servei d'assistència de la Diputació, s'ha de procedir a l'exercici d'aquestes funcions per un funcionari de carrera de l'Ajuntament capacitat per a la realització de les tasques pròpies del depositari i de cap de recaptació. Com això suposa modificar el contingut funcional i el grau de responsabilitat del funcionari en la corresponent necessitats d'adequació retributives, és per lo que, havent sigut valorada la modificació i la seva adequació retributiva per part de la mesa de negociació, és el que se proposa esta modificació en la plantilla. També se proposa la modificació d'increment del complement específic del lloc de tècnic informàtic. Tal com es passa de manifest en l'informe de personal, la plaça es va crear l'any 2005 sense prèvia valoració del lloc de treball, assimilant-se el seu complement específic al d'un lloc d'auxiliar administratiu, sense tindre en consideració el contingut funcional, la seva dificultat tècnica, la seva complexitat, responsabilitat, tots aquests factors que ara queden reflectits en la fitxa tècnica que s'acompanya a l'informe per a la seva consideració per la mesa de negociació. Les funcions d'aquest lloc adquireixen una major rellevància i responsabilitat a partir de la Llei 19/2013 de transparència, accés a bon govern i participació pública i la Llei 27/2013 de racionalització i reforma de l'administració, que atribueix als ajuntaments la promoció en el seu terme municipal de la participació dels ciutadans en l'ús eficient i sostenible de les tecnologies de la informació i les comunicacions, en la mesura en què la implantació d'aquesta participació i transparència a través de les tecnologies de la informació i el seu manteniment i desenvolupament tècnic correspon al lloc de tècnic informàtic, és per lo que s'ha considerat necessari efectuar aquesta adequació del complement específic. La seva valoració ha sigut objecte de la mesa de negociació. Aquestes serien les modificacions i per tant tindrien que votar també, tindre en compte l'esmena de que el lloc de secretària d'intervenció no té cap modificació. Se quedaria tal qual ha estat en els exercicis anteriors. Això seria una modificació que no afecta al total de retribucions, perquè la modificació que se preveia respecte al lloc de secretaria era únicament passar d'una retribució complementària a una altra, però l'import no es tocava. Entonces esto se queda fora. Bueno, pues explicades ja aquestes modificacions, ja és exposar al públic el pressupost inicialment aprovat i la plantilla, i en el taulell d'anuncis de l'Ajuntament també durant el termini de 15 dies, a comptar des del qual, si no s'ha interposat ninguna al·legació, s'entendrà definitivament aprovat. Ja està, aquesta és la proposta. Ara ja, si voleu, entrem el pressupost. En el detall. Voleu, abans que passem al pressupost, voleu comentar alguna cosa sobre això? Sobre això, sí.
primer lloc, sol·licitar la paraula al senyor alcalde president per tal de justificar el vot que el grup popular va fer a la proposta presentada a este plenari de la plantilla municipal per a aquest exercici 2016. En aquest sentit, farem referència a l'informe presentat pel regidor d'Hisenda a este plenari, en el qual, en relació al capítol 1, es planteja ja d'inici una sèrie de dubtes. Es diu que este capítol sofreix un increment de 79.576 euros degut a la consignació de tres conceptes: del 50% de la paga extra de 2012, d'una consignació de 30.000 euros per a plans d'ocupació i de 58.000 per a l'expedient de classificació de llocs de treball que van a tramitar. Ja d'entrada constatem un error amb els números presentats, donat que si sumem aquestes quantitats a nosaltres no ens ix 79.000 euros, ens ixen 133.834 en 54 euros i no els 79.000 referits. Observant, per tant, hi ha una diferència en un principi en l'informe de 54.000 euros, de 54.378 euros més d'augment que el que està referit. Continua afirmant que el consum de salaris i seguretat social disminueix respecte a l'exercici anterior, afirmació que ens sorprèn quan passem de 60 a 61 empleats i no s'observa cap baixada de retribucions a les diferents taules presentades amb la relació de llocs de treball i, per tant, tampoc de la seguretat social. A més, atenent-nos a la taula sobre ingressos i despeses generals, apareix un increment de la despesa en la partida personal de 91.017 en 56 euros. Per tant, hi ha una contradicció entre les diferents informacions. No obstant, malgrat el ball de xifres, queda perfectament comprovat, analitzant tota la documentació, que hi ha un increment important en aquest apartat. Per a nosaltres no massa justificat. Després assenyala, entre d'altres, que van a fer-se adequacions retributives d'alguns llocs, com acabes de nomenar. Segons diu, degudament justificades en el corresponent informe de personal. Una vegada revisada la documentació i havent recabat informació dels delegats sindicals d'aquest Ajuntament, podem afirmar que no sols l'informe de personal no justifica degudament aquests canvis, sinó que la funcionària recorda a l'equip de govern l'obligatorietat de negociar amb els sindicats aquests canvis i fer-ho mitjançant els instruments establerts a tal efecte com pot ser una RPT, negociada i consensuada amb tots els agents implicats i que no s'ha seguit els conductes reglamentaris per portar els canvis al plenari. Això pareix que és el que pensen els treballadors. Això es veu reafirmat quan els mateixos delegats sindicals ens fan arribar el seu descontent en la gestió de la plantilla i diuen que no han sigut escoltats o no s'ha tingut en compte la seva opinió fins al punt de voler denunciar i impugnar l'acord plenari que nosaltres fem sobre aquest tema aquest any. Ens consta que havien tingut una reunió d'urgència per tal d'arribar a un acord i no sabem si aquest acord s'ha produït o no s'ha produït. No obstant, ens pareix que fer canvis sense tindre en compte el pensar o el sentir de tots, l'únic que va a produir és un malestar creixent, que és el que un poc està la plantilla manifestant. En el mencionat informe també s'inclou una consignació per a la contractació d'una empresa especialitzada per a la neteja de parcs i jardins, al mateix temps que se crea un lloc de treball d'operari de carrers, jardins i cementeri que entenem passa a reforçar a la brigada municipal. Però no sabem molt bé en què va consistir aquest contracte en una empresa especialitzada en netejar parcs i jardins. Per tant, no sabem tampoc què és el que passarà amb aquests operaris quan vostès contracten aquesta empresa de neteja. No sabem si s'ha contemplat una reassignació de tasques o una reconversió del seu lloc de treball o simplement que aquesta empresa va complementar tasques que la brigada no pot fer, no les pot dur a terme. En relació a l'anomenada relació de llocs de treball, la RPT, estem d'acord que resulta imprescindible el seu abordatge per tal de regular les condicions de desequilibri entre el personal de la plantilla. I encara que per a nosaltres va ser un assumpte prioritari i vam encomanar a la Diputació aquesta valoració de la nostra plantilla, no va ser possible portar-la a la taula negociadora perquè Secretaria volia revisar-la abans de presentar-la als sindicats i altres tasques que tenia més urgents impediren que es portara a terme aquesta negociació. Entenem que cal reprendre el document aportat per la Diputació i fer una revisió de tota la plantilla i no fer-ho de forma segmentària per evitar malestars.
De fet, el personal dels llocs que en aquest moment presenten per a la seva modificació, així se'ls havia transmès que seria en esta negociació col·lectiva quan es farien efectius els canvis que el seu lloc requeria. Respecte de la RPT, pareix que existeix algun problema per accedir a la documentació que es va aportar a la Diputació de l'estudi realitzat. Encara que la definició i descripció de les funcions dels diferents llocs de treball es va completar des del Departament de Personal, com així ho demostra que a l'informe que acabeu de presentar des de Recursos Humans s'ha utilitzat exactament les fitxes cedides per la Diputació, modificades o complementades pel propi Ajuntament. Per tant, entenem que aquesta documentació, almenys en part, sí que està en el Departament. No obstant, jo me compromet personalment a buscar la redacció final de la RPT, que de segur estarà als arxius del Departament de Recursos Humans de la pròpia Diputació o als correus de l'Ajuntament que els regidors teníem a la nostra disposició, ja que d'alguna manera ens sent responsable de fer-los aplegar aquesta documentació. Sí que vull apuntar dues qüestions que em cridaren l'atenció de la valoració quan la vam rebre. Per una banda, es feia notar que la nostra plantilla estava sobredimensionada i ens aconsellaven que a poc anàrem regularitzant aquest fet, tal com van anar intentant amb l'amortització d'aquelles places que consideràvem rendibilitzades. I per altra, que es proposaven una redistribució de la massa salarial per tal de compensar els desequilibris que la valoració feta al 2005 va produir. No fem falta consignar diners per a aquesta redistribució, ja que tal com aportaven les conclusions del treball, hi havia places amb complements de destí desajustats a l'alça i complements específics que no seguien una progressió coherent entre les diferents escales i podien reajustar-se sense necessitat d'augmentar la partida corresponent. Jo espero a veure si esta setmana us puc passar el document, perquè estic intentant localitzar-lo en els correus. De l'informe també ens interessa que es faci un aclariment respecte a la possibilitat de sol·licitar la reclassificació a segona categoria del nostre Ajuntament, ja que és un tema que també es queda pendent en la nostra legislatura i que haurem volgut portar a terme a curt termini. Vostès diuen que és per una qüestió econòmica, però això entenem que no és així. El tràmit és tan senzill com crear la plaça d'interventor a la plantilla de 2006 amb els diners que ja han consignat per a l'expedient de classificació dels llocs de treball i encara creguem que ens sobrarien, junt als que poden estalviar del sou que paguen a la persona que es porta la intervenció. Presentar després la petició a la Direcció General d'Administracions Públiques i convocar la plaça. Molt millor per a nosaltres que el cost que suposa la persona externa que fa esta tasca en aquest moment i que a molt poquet més tindríem, o igual tindria una persona al 100% de la jornada laboral i no sols alguna vesprà al mes per un cost prou elevat. Per tant, econòmicament creguem que estalviarien o almenys no encaririen el servici atenent criteris de cost-rendibilitat. Per una altra banda, creguem entendre que s'ha demanat a la Diputació que es presti el servei de tresoreria, o no sé si se refereixen a l'intervenció. En el següent acord se sol·licita. Per tant, si és així, que se va demanar que la tresoreria se fa sacar de la Diputació, no veiem l'urgència de requalificar un lloc de treball fins no obtindre la contestació per part de l'administració a la que li s'ha requerit aquesta intervenció. Si no és possible que la Diputació intervinga, entonces estem totalment d'acord en la promoció dels nostres funcionaris i en l'assignació d'aquestes funcions a la funcionària en qüestió i l'ajust de les seues retribucions. Per tot l'exposat, anem a votar en contra de la proposta de la plantilla municipal per a l'exercici 2016 proposada a este plenari. Gràcies. Vols contestar això? Algunes cosetes en relació al capítol 1 que sí. Però és que és un borrador i hi ha coses que no s'ha dit. En relació al capítol 1 que diu clarament ell sofreix un increment de 79.517. Evidentment, sumant les partides sumen més diners, perquè ahir el que fa referència és l'increment, no el global. Per tant, és veritat que sí que hi ha una errada, perquè consignació pressupostària 30.000 per als plans de foment d'ocupació i al final hi ha una esmena i van ser 33.500, veritat, i no ho vam canviar a la memòria perquè es va fer a última hora. Respecte a la plantilla, en el tema de l'acord en la taula negociadora s'ha arribat a un acord, no era
ninguna reunió urgent ni res, era una reunió que teníem ja preparada i que s'ha explicat i s'ha acceptat per part dels treballadors, i per tant no van a impugnar res ni van a fer res, perquè ells van acceptar la plantilla tal com l'estem aprovant així, o sigui que per ahir tampoc n'hi ha ningú problema. Se farà la reclassificació, la RPT, i en la RPT també entrarà el tema de la intervenció, val? I per tant en el moment que se tinga, és a dir, se farà un paquet global, val? De tot això, i en el que se quede doncs ho aprovarem quan vinga el moment, val? Però no ho anem a aprovar ara encara, val? Anem a deixar un poc més de temps per a que se puga parlar en els representants sindicals. Ara solament era per qüestions de compliment de la legislació, en aquest cas per el tema de la tresoreria que ens obligava. És que has dit moltes coses i ara pensava que aniríem una a una i totes així de colp pues no recorde, perquè tampoc m'he pres nota pensant-me que eren dos o tres. Realment preguntes preguntes t'ha fet la de la contractació de l'empresa de neteja. Sí, el mateix ha dit els operatius no donen abast. Aleshores és complementar perquè tots que necessitem que els operants s'ajuden en altres coses, que no només se neteja els carrers i les places, és complementar la faena, com mateix ja ho has dit. Era la pregunta. I l'altra pregunta ja me l'has contestat de la reunió, que no sabíem, havíem venit a dir-nos el que anaven a fer després del plenari, però no sabíem com havíeu quedat la reunió, que mos alegrem que hagi així bé. Hauria d'haver sigut la setmana passada, però per qüestions d'horaris al final no va ser possible, es va convocar per a dilluns, i això en algunes persones va crear un cert malestar, segurament per un malentès, i avui s'ha explicat així i ho han entès tots i li han donat el vistiplau i no hi ha hagut cap problema. Respecte a la tresoreria, la Diputació ha comunicat que no va fer-se càrrec, per això anem a aprovar la consignació pressupostària per a que la funcionària se faça càrrec. Pues ja han manifestat que si no se feia càrrec nosaltres estem sí, ja ho ha dit. Ho ha fet de manera informal, encara no perquè no ho han sol·licitat. No per escrit, en registre d'eixida i tot, però però sí que ha dit que no va fer-se càrrec verbalment. No sé si té alguna cosa més perquè no m'he anat apuntant i segurament... Era una reflexió sobre el document que ens havies passat i realment les preguntes són les que m'has contestat. Gràcies. Pues, entonces, ¿alguna qüestió més? Passem a votació. Hem parlat del capítol 1 només, passem a la votació. Passem. No, però l'aprovació és única, s'aprova pressupost i plantilla, per tant, si n'hi ha que parlar més temes del pressupost... Voleu dir alguna cosa? El pressupost sí, però... Perquè és que és el mateix punt... No és el mateix punt, jo he llegit tota la proposta, aprovació de pressupost, aprovació de plantilla i... Vale, pues yo tengo... Ara sobre pressupost. Y a partir de ahí después se conteste. M'ho apuntaré en subscrit. Intentaré recordar-te-les. En primer lloc, les persones que representem el grup popular volem manifestar que la nostra satisfacció al comprovar que hem arribat a un nivell d'endeudament d'un 85,38% del deute viu, molt per davall del 110% que s'exigeix el govern per a garantir la sostenibilitat econòmica del nostre municipi, i que confirma les previsions que teníem fetes al pla d'ajust realitzat a l'anterior legislatura, inclús les millora, tal com havíem afirmat en nombroses ocasions davant dels dubtes de l'oposició. Per tant, volem fer constar que no podem oblidar que això ha sigut possible gràcies a la bona gestió de l'anterior equip de govern del Partit Popular, del que formàvem part en aquests últims 4 anys. Han estat anys de molt d'esforç i sacrifici, que ara es veuen recompensats amb un pressupost on este nivell d'endeudament aconseguit per la nostra tasca obri moltíssimes possibilitats de maniobra al seu equip de govern i va facilitar-li la tasca per poder fer front a les despeses que se vagin originant. Estem molt contents d'haver contribuït a que això sigui una realitat. També ens ompli de satisfacció constatar que continuen baixant els interessos de l'endeudament restant en aquests últims anys fins a 300.000 euros com a conseqüència de la gestió feta a l'anterior legislatura per l'adequació d'aquestes financiacions a les entitats bancàries, disminuint per tant les despeses financeres i degut també al sobreesforç de tornar quasi un 50% del deute que havia a l'inici d'aquesta última legislatura i que fa viable la gestió econòmica en l'actual legislatura.
Ens sorprèn constatar que no van a destinar cap d'euro a tornar deute i que reiteradament manifesten que tenen un augment en l'amortització d'aquest. Tenim que destinar 380.260,99 euros més. No volem deixar de dir que abans del mes de maig nosaltres foren capaços de tornar més d'1 milió d'euros de deute existent, que s'afegien al més de 3 milions d'euros que ja havien tornat en els darrers 2 anys. És a dir, més de 4 milions d'euros tornats durant els últims 3 anys d'aquesta legislatura. Molt per dalt de l'amortització que vostès tenen que fer anualment, 732.147,88 euros. Remarcar que des de maig fins avui, període en què han començat a gestionar les arques públiques, vostès no han tornat ni un euro del deute. Continuant, i en relació al capítol 4, i deixant per davant constància que nosaltres sempre estarem a favor de que els nostres ciutadans, les nostres associacions, puguen rebre ajudes per a la seva sostenibilitat, no veiem cap informe que justifique l'augment d'aquestes subvencions. I en algunes, en les que hem parlat, no pareix que augmenten les activitats respecte a d'altres anys que facin replantejar-se aquesta subvenció. D'altres són activitats amb les que se cobren inscripcions que no repercuteixen com a ingrés a l'Ajuntament. Nosaltres creiem que més valdria que es destinaren a no pujar impostos com es reflecteix en aquests pressupostos que són els que se van aprovar. Ens crida particularment l'atenció, encara que no és concretament una subvenció, la pujada de 3.200 euros en l'apartat de cooperació social del programa social. I ens agradaria saber a quins programes de cooperació van estar destinades, donant que és una partida que sol pot destinar-se a programes molt concrets i definits que no repercuteixen directament en els nostres ciutadans. La contradicció en la que incorren constantment en la relació administració-religió, ja que malgrat l'alcalde es va oferir una explicació exhaustiva en el primer plenari de per què hi havia d'haver una separació efectiva dels dos estaments i ens ho va exemplificar perfectament fent-nos notar la separació entre dues institucions per un carrer. Després no ha dubtat en acudir a presidir actes totalment religiosos com misses, processons, i ara novament podem comprovar que augmenten les subvencions vinculades a festes religioses com la primera comunió, pagament d'oficis religiosos, junta cofrade, reis, concurs de belems, etc. En les que està clar, nosaltres sí estem i estàvem d'acord i per això rebíem i donaven la corresponent subvenció. També ens sorprèn que la cultura estigui vinculada a cop de talonari, la qual cosa ens havia donat a entendre en repetides ocasions que vostès no entenien, que no són capaços de fer cultura gratuïta, tenint que pagar per gaudir d'activitats culturals com escoltar poesia d'Estellers. Ens havien fet pensar que no, però ja veiem que vostès tampoc saben fer d'una altra manera que com la que criticaven, pagant per poder oferir aquestes activitats. No entenem com demanen que les nostres danses siguin reconegudes com a BIC, amb el que estem totalment d'acord. I al mateix temps, la subvenció a les festeres de l'Assumpció no augmenta, malgrat ser una reivindicació continuada per la despesa que comporta les disfresses que utilitzen. Mentre que, per exemple, augmenta la despesa del 9 d'octubre quan no hem vist que s'hagi fet res diferent a que ja es feia. També ens sorprèn i molt veure que han destinat 50.000 euros a la Fira Sant Vicent. Tornem a assenyalar que no eren vostès contraris a les fires a cop de talonari. No comencen precisament donant exemple de que això sigui possible. Tampoc entenem molt bé les subvencions a les seccions esportives, que no sabem si pugen o abaixen, perquè continua existint una partida per massatgistes en fomenta l'esport. No sé, suposa que serà una rata el tema de massatgistes, perquè apareix una partida de 5.000 euros. Entenc que és una rata, però no ho sé. I les associacions esportives tampoc entenc que s'han pujat o han abaixat. I com no, malauradament per a vostès no estan fent cap gestió diferent de les que es criticaven des de l'oposició. També trobem a faltar un estudi del cost dels diferents programes municipals educatius i socioculturals per tal d'ajustar aquests programes a la realitat de la tasca que realitzen i dels usuaris als que arriben. Alguns d'ells clarament desaprofitats, augmentant l'encariment en relació al cost nombre d'usuaris i d'altres perquè podria ser assumits per altres administracions sense que repercutiren als nostres veïns que rebrien la mateixa o millor atenció. Per últim, manifestar que estem totalment en desacord sobre la pujada dels tributs municipals que vostès han anat presentant en les diferents ordenances que han anat aprovant i en la pujada d'ingressos reflectida en aquests pressupostos, sobretot perquè precisament aquests pressupostos feien possible fer-los més socials i amb més beneficis per als contribuents del nostre municipi. Per tant, nosaltres, el Grup Popular, anem a votar en contra d'aquests pressupostos continuistes, gens solidaris socialment, poc originals i sobretot populistes.
Decepció és la paraula que pot definir el que ens ha fet sentir aquests pressupostos que han presentat. Per suposat, nosaltres, com bé deia vostè, ho hauríem fet millor d'una altra manera més beneficiosa i que repercutiria directament en la butxaca dels nostres veïns. Gràcies a la bona gestió de la legislatura anterior, ara era el moment de tornar el bon resultat econòmic als nostres ciutadans i vostès incomprensiblement l'han desaprofitat. Moltes gràcies. De res. De res. És una pregunta. Sí. Que han pujat els impostos en el pressupost? Mirant els ingressos previstos, així diu que en tots estan igual 2015 i 2016, excepte taxes i altres ingressos, que baixa a 21.000 euros, i ingressos i transferències, ingressos patrimonials, que baixa de 495.000 a 455.000, és a dir, 40.000 euros. I solament pugen els impostos directes en base a la regularització cadastral, que no és responsabilitat nostra, sinó responsabilitat del Ministeri d'Hisenda. Per tant, nosaltres així, en els ingressos previstos, tenim dos baixades. En els vehicles, no? Estan exactament igual. Ho pot mirar en el pressupost, estan exactament igual. Apenas van a modificar res. Però hi ha una pujada. Insignificant. En les motocicletes estem dalt del 5%. Estem parlant d'un euro, de 2 euros. És que en percentatge pot ser molt gran quan l'impost és xicotet, el percentatge pot significar un percentatge molt elevat, però en diners pot ser 1 euro. I només afecta, com vam explicar ja en aquell moment, a aquells vehicles que se suposa que tenen una motorització tan elevada que contaminen molt i que solen comprar les persones en alt poder adquisitiu i que per tant aquest euro més sí que el van a poder pagar en benefici de no pujar als que tenen vehicles més utilitaris. El segon tram de vehicles en el poble de les Valls són 1.000 i pico vehicles i també estan pujats entre un 2 i un 3% i no són vehicles d'alta potència. En alta potència n'hi ha 10 o 15 vehicles al padró de Guadassuar. I en el que respecta a la urbana, jo entenc que ha sigut una imposició des del Ministeri, ho comprenc, però crec que al mateix temps des de l'Ajuntament es podria haver adoptat alguna mesura per intentar pal·liar aquest augment que ha fet el Ministeri. La urbana no ha pujat? El Ministeri el que s'ha fet és una regularització del catastre. Al regularitzar el catastre, els valors del catastre en alguns casos sempre a l'alça s'han regularitzat a l'alça, amb la qual la taxa és la mateixa però va pujant el preu de l'IBI de l'any que ve. És una apreciació perquè el tipus no ha pujat. Però vull dir, a veure, si jo no estic dient que siga... Jo el que estic comentant és que al final està clar que és una mesura externa, ¿vale? Això no està clar que és una modificació del catastre, però és que jo crec que el catastre de Guadassuar hauria de modificar-se tot, perquè n'hi ha... Han tingut oportunitat vostès de modificar-lo o no l'han modificat? Nosaltres hem tingut altres menesters que ha sigut... Sí, però rebaixar el deute a la meitat t'asseguro que no ha sigut. Jo crec que sí. No, a la meitat no. En un 50% pot ser, però a la meitat no. A 4 milions i mig, la meitat? No, això no està, falta vostè la veritat. Jo crec que no. No, bueno, doncs tu creus que no i jo crec que sí. És la diferència. Però és comprovable, és un número, la secretària pot dir-ho. Vols fer tu la contestació? Respecte a l'IBI urbana, el coeficient 0,789 s'ha rebaixat a 0,745, amb la qual cosa sí que hi ha hagut una rebaixa per a moltes persones. S'ha rebaixat, era per a 2 anys. I ha caducat i ara ja està. Doncs ja està, s'ha rebaixat amb 0,745. Per tant, sí que s'ha fet. Era 0,745, ¿vale? En un moment determinat, farà 2 anys, se va adoptar una mesura que tampoc va ser per l'Ajuntament de pujar un 6%, correcte? Entonces, n'hi havia 3.000 unitats vivendes o unitats catastrals en Guadassuar. Les primeres 1.500 es quedaven en la 0,7450 i les segons 1.500 pujaven el 6%. Era una mesura per recaptar més diners durant els últims 2 anys. Això s'ha acabat, és a dir, no és qüestió ni de que hagi baixat ni que jo no hagi baixat. És a dir, això va ser per 2 anys i s'ha acabat. No ha fet ninguna gestió. I el senyor Rosell, per tant, ara se recaptarà menys perquè baixa. Si abans se va fer per a recaptar més, ara, si deixa d'aplicar-se, se recaptarà menys. 450.000 euros més.
en urbans el que siga, però se recaptarà. No esperi una imposició d'este Ajuntament. No, això ho he dit clar, que no no és imposició d'este Ajuntament. Però s'haurà pogut adoptar alguna mesura per intentar pal·liar això? Se podia. Bueno, sí, una puntualització al respecte. Respecte al que ha pujat la recaudació degut al catastre, no és que hagi pujat els impostos. Els impostos realment, les vivendes que tenien un valor catastral de més de 39.000 euros, sí que s'ha baixat el tipus impositiu, perquè aquest tipus impositiu també l'haurem pogut mantindre, cosa que no han fet. Hem baixat el 6% a tots els valors catastrals de més de 39.000 euros. Llavors és cara que és de veres. Però bueno, a part d'això, no és que els impostos han pujat, sinó que ara, en aquests moments, n'hi ha un catàleg de béns patrimonials més extens que hi havia hasta aquesta revisió catastral que hi ha hagut. Aquí n'hi havia moltes cases que no existien en el catastre, n'hi havia piscines que no existien, hi havia moltes coses que no existien. I el valor catastral, la revisió catastral que hi ha hagut al respecte, és la que ha fet que això ara s'incrementa. S'incrementa l'inventari de patrimoni. Però això aniria, si no existira, anava en detriment de les altres persones que estan pagant els seus impostos, perquè això realment no paguen impostos, aquests articles que existien en l'inventari catastral. Pensa que això va en contraposició a lo que la gent deu de... Igual que s'actualitza el catastre a l'alça perquè no hi ha una revisió i una actualització del catastre a la baixa, perquè hi ha immobles, i algun del poder, hi ha immobles que estan sobrevalorats, sobredimensionats econòmicament en el valor catastral, que estan seguint gravats molt exageradament, com l'actual. Però això, el valor catastral, el qui el posa és el Ministeri d'Hisenda, és el cadastre. També té la potestat de revisar-lo. Un per un. Vull dir, les oportunitats de gestionar els diners de l'Ajuntament, cada un les pren conforme creu i conforme venen. Vostès les han gestionat d'una manera, ara ve l'hora de gestionar-les d'una altra manera. Acceptem que a vostè no li parega així de bé, però és el que hi ha. No s'han pujat impostos, si és el que vostè vol que consti en algun lloc, no s'han pujat impostos. Val? Sí. Senyor president, a mi m'alegra veure com els meus companys d'estos anys tenen que defensar ara el que a nosaltres ens tiraven, perquè fins avui no s'havien donat compte que efectivament els impostos estos venien posats de dalt i ens dient a nosaltres que érem nosaltres els que ho miràvem. Sí, Vicenci? No senyor, perquè el tipus impositiu... Deixa que acabi. Simplement estic dient que m'alegre de veure que ara defenseu el que antes ens atacàveu a nosaltres. Jo no he atacat mai res, atacar la puja d'impostos. Està bé que se doneu compte de per on venen les coses, que a vegades no estan en les mans de les persones que estan gestionant, si està bé que ho veieu. Ens estan donant una lliçó. Sí, però som alumnes díscolos i no les acceptem. No, anem a veure. Simplement és que nosaltres hem sigut tantes alumnes i també hem après coses. Seguiu, com en moltes altres sessions, voleu seguir reivindicant la vostra gestió. No és el tema. Reivindicar la gestió anterior. Estem en una nova gestió. Estem en aquesta gestió. Si podem acceptar totes les crítiques a la manera en què volem gestionar-ho, però lliçons, les justetes. No n'hi cap. No, ho acabes de dir. Lliçons, les justetes. Tots els anys volien els pressupostos. Jo crec que això, Domingo, no és la qüestió. És que crec que no és la qüestió. Jo, si me permetiu, ha fet una exposició i si algú té alguna cosa nova sobre l'assumpte, voldria que se contestara. Tinc coses encara per contestar. Ha anomenat, senyor regidor, que el nivell d'endeutament és del 85%. Serà del 85% quan acabe 2016, aplicant este pressupost, però no estem en el 85%. Per tant, estem encara sofrint l'endeutament a què vostès van portar a aquest Ajuntament.
que així podem parlar de molt, però si s'ha que pagar l'endeutament és perquè vostès el van fer. I això és la raó per la qual estem sofrint el que estem sofrint. Disfrutant l'endeutament. De places de pàrquing. Jo tinc 99 que no gasta ningú. I això és el meu disfrute. I si justament no pertany a l'endeutament, això va ser una subvenció de la Generalitat. Cada un que va avançar els diners és l'Ajuntament. La seva gestió és la que ha obert aquest pàrquing i seguim pagant els gastos d'aquest pàrquing. Estan totes les infraestructures fetes. El pàrquing no el farem. El feren els obrers. Però que nosaltres no farem. Estan fetes i per estrenar. Tot fet i per estrenar. Després no n'hi ha un gasto així. També comenta també comenta que no hem tornat diners del deute i després de nou donant lliçons que vostès sí que tornaren diners en maig de 2015, per tant esperes a maig de 2017. No vull que ja avancem diners perquè encara no s'ha fet l'execució del pressupost, per tant esperem un poquet. I el milió d'euros se va traure que segons tinc entès d'on no es podia i s'ha tingut que reposar després. No crec que això sigui a tornar 1 milió de deute. No ho crec. Si no deu 9 milions, després ne deu 4... No, ne deu 6. Ne deu 6. No? Sí. No poc. 6 milions... Continuem. Però 1 milió d'euros vostès van tornar i després el van tindre que dotar. Però sempre anaré per els 6 milions d'euros que se deuen a l'Ajuntament de Barcelona. També és veritat que l'any passat vostès tenien obligació de pagar 351.000 euros de préstec i que nosaltres ja tenim una obligació de 732.000, per tant la diferència ja la podíem anar avançant i vam prorrogar ja són 46.000 euros quasi de diferència a la que estem obligats ja en pressupost, independentment que se puga o no se puga. Prorrogar en la carència país no tindré que tornar, no sé com diuen que tornen i ara ho hem de tornar ara ho tornen uns altres nosaltres adoptarem, però nosaltres tornarem igualment, és dir, una cosa és el que ens acollirem. Mira, si no se crea el deute després no s'ha de pagar, tot el problema és si haver creat el deute ha creat un deute s'ha de pagar, doncs ja està, no cal donar les gràcies de tant de pagar, les gràcies les haurem donat de no haver endeutat i no haurem sofrit tant en aquest Ajuntament. Després el tema de la Fira de Sant Vicent, no sé si comentar-lo jo o deixar-li jo no vaig abundar en el que es va parlar en un ple passat sobre els 50.000 euros. Simplement un apunt, no és per Sant Vicent, és per la Fira de Guadassuar que se destinava a la Fira Agrícola que vostè presidia i ara estimant que això no era convenient per al poble, vam decidir que en aquests 50.000 euros no només anem a fer una fira agrícola i a potenciar la Fira de Sant Vicent, que ara parlaré del tema religiós, però aprofitaré el moment per dir que me pareix vergonyós, no sé si molta gent així ho sap, me pareix molt vergonyós que vostès i gent que està en la Junta de Guadassuar s'hagi reunit en expositors que n'hi havia d'altres anys de la fira per induir-los a que no vinguin a la Fira Agrícola de Guadassuar. Moltes gràcies per el favor que li estan fent al seu poble. Jo crec que està molt equivocat. No estic equivocat. No estic equivocat. Daniel da Costa. No estic equivocat. Estic parlant jo. Estic parlant jo. Ara, si vols, et contestes. No, és la meua mentira. És la meua mentira. A tots els subterfugis que esteu fent. La meua mentira. No, jo tinc una carta ahir dels expositors que jo no he vist a ningú que s'ajunte, sí que hi ha gent que s'ajunta per pujar els preus de les gasolines, per pujar el preu del pa, per tindre vacances quan li convinga. Encara no he vist ningú grup d'empresaris que s'ajunte per no participar en coses que poden ser negoci. Sí, doncs sí que ne tens. Però en contra del teu poble, que se sàpia. En quant al tema religiós, crec que a pesar... sobre el tema religiós després, sí. En el tema religiós tinc que dir que a Sagarra com a exemple el que va passar també sí en esta sala, explicant que es va llevar un crucifix.
Està clarament separat el tema de lo que és un ajuntament a lo que és el tema religiós. Ara, jo no tinc per què definir-me ni en una religió ni en una altra. Este ajuntament com a ajuntament no obliga a ningú a que vagi o que no vagi a un acte religiós majoritari del poble. Tenen plena llibertat. Ni d'este ajuntament ni d'este alcalde eixirà cap crítica a qui vagi o a qui no vagi. Això va ser personal meu. No és el personal de vostè. Vostè va pagar que la nota hi s'apareguera en les províncies. No crec que vostè pagara perquè apareguera a les províncies, la nota que va explicar així. També va dir que havia que havia anat a vostè a dir-li. No, ja no és vostè va dir que havia més gent. És igual, ixe no és el tema. Lo que vull dir és que en el tema religiós una cosa és l'assistència als actes religiosos i una altra cosa és la marxa de l'Ajuntament, i no té res que veure la marxa de l'Ajuntament en els temes religiosos. Si l'Ajuntament subvenciona o no subvenciona estaments religiosos, vostès ho poden criticar, poden acceptar-ho o no. Si es pareix mal, doncs allà vostès. No tinc res que dir d'això. Però així el que assist... No, ell ha dit que no li pareixia bé. Ha dit que mos pareixia bé. Però jo no havia pagat una nota de premsa. Això és el que me van dir a mi. Això és el que me van dir en les províncies. Això és el que me van dir en les províncies. Carlos Alós, que jo havia pagat. No, en el Levante no. En les províncies. Carlos Alós és del Levante. Les províncies... Que vaig pagar jo... Si la nota era teua, la vaig pagar tu, perquè vaig ir tota sencera en les províncies. La nota era teua, paraula per paraula, la que se va llegir així. Pero regates diners ahí, coñes, que tot pues entonces no era teua, seria del Grup Popular. No, el Grup Popular ja ha dit que no. Entonces pues el resultat és el mateix, les influències o lo que es volia. L'enviaria, pot ser que enviï jo una nota pesant. Igual que este ajuntament... Que l'enviï a Carlos, així, pot ser a Levante, a Tus Noticias... I el menys normal és que no posen res. Però d'això que vaig pagar jo... Jo vaig fer a títol personal. Ahir no posava a títol personal. Va ser un parell que pregunta així i es va fer així i es va llegir una nota que després va eixir paraula per paraula en les províncies. Jo me resistisc, si haver anat una nota com a alcalde potser sí, però com a Salvador Montañana no me l'haver publicat, ni religiosa ni feminista ni sindicalista. No n'envieu ningú? Alguna nota de premsa enviarem. És que també mos haureu d'ensenyar. Normal que envieu notes de premsa de les coses que fem. En quant al tema religiós, llibertat per completar per vosaltres com per qualsevol persona d'ací. L'habitant i les publique. Però que no hi ha per favor. Podria apuntar les coses sobre el tema religiós. Sí, vaig. No, diré que diguis... Sí. Del reservet. El regidor de Cultura volia fer un comentari sobre el tema religiós també. Sobre el tema religiós, que m'alegra molt que vos parega bé que augmentem les partides. En quant a cofradies, reis, ha hagut també per ahir un concurs de Belens, però bueno, que això s'inclou dins de la partida de concursos, que s'augmenta per tal de fomentar la participació en els concursos, que també m'alegra que vos parega bé. Lo dels combregants és una cosa particular, perquè fins ara s'estava donant un llibre a cada combregant, però no al que no combregava. Sí que se donava. Vale, però no era el mateix llibre i no estaven tractats de la mateixa forma. Se compraven els mateixos llibres i se duien a escoles. Pues això no és el que m'han dit els encarregats. No està la companya que ho portava, però te puc dir jo que se compraven tots els mateixos i se duien a escoles als xiquets que no congregaven. Com a mi no m'havien dit això, havia decidit augmentar un poc la partida per a comprar llibres per a tots els xiquets de 9 anys, que crec que són quan tenen edat. ¿Están los llibres de la comunión? Sí. El meu fill no per la comunió no rebo ningún llibre d'esta xungada. És que cal esperar que li compren. El meu fill i tots els companys de la classe. Pues això. Pues així, a mi me costa que se duien a escoles els llibres. Doncs algú se'ls ha embutxacat. Jo t'ho dic com a mare d'un xic que no ha pres la comunió en el Valdes. Disculpeu perquè ho dono a la lavabo, però... Tranquil·la.
¿Alguna cosa más? Sí, sobre els gastos parroquials augmenta la partida, no sé si no recordo exactament en quin percentatge, però després de mantenir una reunió en el senyor rector de l'església de Guadassuar, parlant amb ell, i va estar d'acord en que modificarem la destinació d'aquesta partida. Fins ara se venia cobrant a l'Ajuntament per l'organització de dues misses, que és la missa de Corpus Christi i la missa del dia de Nadal, i a partir d'ara se cobraran les misses de les festes patronals, perquè, baix el meu punt de vista, crec que té un poc més de sentit. Després, lo de les confraries, la Junta Central de Confraries rebia fins ara 2.000 euros i augmenta la subvenció en 2.500 euros. Estem pendents encara també de signar un conveni, com altres convenis que també nombraré ara, i augmenta la partida perquè creiem que un dels patrimonis culturals més importants que tenim és el de la imatgeria de Setmana Santa, que no estic dient que vos hàgiu dit que vos parega mal, però tinc que contar... Però és que nosaltres no fem una crítica. No, però com aneu a votar en contra, jo conté la meva historieta. No en contra d'això. Ja, però és del pressupost. D'acord en tot el que heu fet, però m'ho sorprèn que en una fora tan gran, en una situació econòmica tan al límit, puguem fer un pressupost tan continuista al que teníem fins ara, inclús pujant subvencions, etc. És dir, m'ho sorprèn que per un costat estiguem lamentant tot el dia el gran deute, el gran forat, i per l'altre... Tot el dia no estem lamentant el deute. Estem treballant. No, així, el que ha anomenat el deute eres tu. El que ha anomenat el deute eres tu, que has dit que l'havies rebaixat. No pots introduir un tema i que no te contesten. Perdó, però inclús en els Facebook dels regidors de l'Ajuntament, en concret en el del senyor regidor d'Hisenda, s'anomena reiteradament el deute que els hem deixat nosaltres. Ja fa molt de temps que no. I és l'informe no som nosaltres. Que jo tinc l'informe estem encara... Sí, el regidor és informar. Aprofitar un instrument públic per a informar. Si hi ha alguna dada falsa, ja sap quin és el camí. Hi ha manifestament d'opinions que no... Efectivament, perquè el regidor té opinió. És un polític i té opinió, les pot manifestar. Estava parlant jo, si teniu la consideració, per favor, estava parlant jo. Gràcies. Sobre la cabalgada de Reis hi ha una inversió major perquè n'hi ha unes teles que canviar. Creiem que és necessari aquesta xicoteta inversió, que és només que serà repercutida en guany. Les festeres de l'Assumpció, tinc la sort de ser fester de Sant Roc i tinc una molt bona relació amb les festeres. Després de parlar amb elles també signarem un conveni de col·laboració per qual rebran la quantitat estipulada en els pressupostos, que són 2.900 euros, tant d'una col·laboració en la Fira Agrícola com en altres actes que detallarem en el mateix conveni, que estarà a la disposició de tots, clar. No hem augmentat ja subvenció de les festes de l'Assumpció perquè no hem tingut aquesta demanda d'elles. Com sí que me consta que n'hi haurà algun any en els últims de l'última legislatura que no se va pagar subvenció a les festeres de l'Assumpció. També sobre el 9 d'octubre, evidentment no s'ha vist reflectit perquè és el pressupost 2015. Si fem pressupost 2016, el pressupost del 9 d'octubre del 2016 se veurà en el 2016, com aneu a veure reflectit ja. No? Me penso que és de lògica. Sobre el tema subvencions, augmenta la partida fins als de 9.000 euros perquè se canvia de lloc una de les despeses importants de l'Ajuntament, que és el curs de música antiga, que se facturava a l'associació i als professors, i ara passa a ser una subvenció a una associació cultural que es diu l'Associació Cultural Música Antiga La Dispersione. I després, si no recorde mal, la resta de subvencions més o menys se mantenen igual, tret de dolçaina i tabal, que augmenta en 1.000 euros, perquè també se va incloure en el nou conveni que es redactarà ara ja, perquè necessiten tindre ja el conveni de cara a les festes de gener. S'augmenta la subvenció una mica, que són fins als 4.000, correcte, fins als 4.000, perquè inclourem també diversos actes, entre els quals inclourem inauguració de la Fira Agrícola i ofrena de l'Alfàbega i de la Murta, diferents actes que ja anirem veient. I jo crec que no tinc res més que dir. Doncs continuant és que el que estàs dient, el del concurs d'escaparates que fem en els comerços que ho fèiem ara en Nadal ha desaparegut. Sí, el concurs d'escaparates que s'encarregava el regidor de comerç, no? Sí, comerç, sí,
No, a veure, està paragolat en Agucos. Hem tingut un poquet de conflicte a l'hora de la gestió del concurs, perquè fins ara se feia una cosa, bueno, n'hi ha unes bases escrites per ahí i no estaven molt... jo t'ho aplicaré. No, però és que a més passa una cosa, la dificultat també ha estat que Agucos també ha canviat de direcció en la Junta. Sí, però el que feia jo, no? Sí, bueno, espera un moment, t'acabo de contar el que ha passat. Aleshores, després de veure les bases, el que parlaven Agucos, deien que no tenia massa sentit com s'estava fent, i entonces buscant una nova forma d'enfocar el concurs, estem veient a veure si podem a última hora pegar l'espenteta i acabar i fer-lo, perquè clar, la iniciativa que volíem portar era comunicar, tant mateix com se va publicar el dissabte en el concert de la banda de Nadal dels xiquets de la banda jove i de l'orquestra jove, el concurs de Belens, la nostra intenció era també publicar i cedir el guanyador del concurs d'escaparates. I al no ser possible, perquè clar, el que no tenia sentit era que el concurs d'escaparates se donara a conèixer el 23 de gener. Creiem que té més sentit que es pugui saber el guanyador del concurs d'escaparates per a poder anar a veure l'escaparate i gaudir de l'escaparate adornat. Home, clar que anàveu antes, però no se sabia fins al 23 de gener, no se feia públic fins al 23 de gener. I aleshores Agucos, comentant en Agucos, intentarem fer-ho, però bueno, ha sigut més prou loco, i de moment estem a veure si podem fer un últim esforç esta setmana i acabar de convocar. Jo vaig començar en els 1.000 euros que fan pels tiquets que fan, que se segueix fent. Vas a posar en 1.000 euros, que hi ha Agucos 1.000 euros més, ara enguany ja jo que em posar 500. El primer any, enguany seria el que feia avui les escaparates. Vosaltres feu alguna cosa, que nosaltres l'Ajuntament d'ajuda, vosaltres feu alguna cosa. I el primer any el premi era una cunya publicitària en Ràdio Guadassuar. Si no, el que va dir això, que n'hi havia comerç que se la feia ella. I després en el 20. El segon any ja el vam posar, em penso que el tercer any ja va ser en el 20 digital. Però és que l'últim any que vas tindre 1.000 euros, i això és 1.000 euros, el primer premi tenen 300 euros, el segon 200, el tercer més tot l'altre. Però aquests 300 euros no l'agarrava l'empresa i se ho quedava ell, no, que se'l gastava en diners del monopoli, en altres comerços d'Agucos. Però és que n'hi havia comerç, tots tenien premi, tots tenien el quart premi, però és que estic explicant. Sí, no, explica, però és que... El tema és el que anem a fer ara, no el que se feia. És que... Que ho abrevies un poc, per favor. Que volem saber-ho, però ho abrevies. Després en Agroguadassuar es pagaven les casetes de 200.000 euros. O sigui que en total més o menys teníem el mateix, uns 4.000 euros, perquè ho sapigueu. I després línia verda també es ajudava. Línia verda ja no existeix. Que ho heu llevat. Però això també era un servici. Ara el donem i gratuït. Puc? El doneu i gratuït. Però és que... Només un minut. Has acabat el minut? Estava dins del pressupost d'Agroguadassuar, igual que l'Ejo Vistele. Sí, també s'acaba. La línia verda m'han arribat més de 25 queixes de que usuaris l'han utilitzat i no els ha rebut absolutament ninguna contestació ni ninguna solució. Així que te puc donar per escrit inclús. Aleshores s'ha llevat perquè és un cost que no, és una que s'estava gastant i no estava servint per res. Ja està. Vale, no, que avui els mitjans que n'hi ha s'arriba directament. La línia verda, quan es va traure, segurament va complir una funció bona, però avui en dia n'hi ha accés... Ana Montanyana te ho pot dir. De fet, hi ha gent que està en el plenari que també ha fet queixes i estan esperant. Jo mateix, davant de ma casa, davant del parc. I no te van contestar? No me van contestar. 2 vegades vaig protestar per un banc rovellat quan en ese parc estava esperant a que me... Estem dient que la idea era bona. Sí, però ara està... Ara està... I damunt de servici a les empreses que podien preguntar qualsevol cosa en qüestió medioambiental
Simplement el temps, Domingo, simplement el temps ho ha superat. Vale. El temps ho ha superat. Espera que vos aclarit qualsevol dubte que hàgiu tingut en les partides de l'apartat del pressupost i sobre la festa d'Estellers. No, és que això volia comentar jo. La festa d'Estellers no li ha costat cap de gallet a l'Ajuntament. Ha sigut tot participatiu de la gent que va anar, era un sopar que es va pagar el sopar cada un i l'actuació va ser subvencionada per empreses del poble. Es va fer un cartell en el que apareixien les empreses del poble que havien patrocinat, subvencionat, conforme els que ho han pagat han sigut altres persones. L'Ajuntament no s'ha gastat cap de gallet. Així inclús tinc que dir que no s'ha gastat perquè en els pressupostos no n'hi havia diners per aquest tipus de festes culturals. Este Ajuntament intentarà de totes les maneres possibles promocionar la llengua i cultura valencianes de la millor manera que puga, sense cap vergonya i sense cap tapujo. Vull dir, no s'ha pagat l'Ajuntament perquè no tenia diners de pressupost, perquè els pressupostos de festes estan des del dia 2 de gener contractats i exhaurits pràcticament. Jo volia dir una altra cosa sobre lo de la cultura gratuïta i tal. Està molt bé lo de la cultura gratuïta i jo soc consumidor de cultura gratuïta, però també nadie me considera artista, encara no, però sí que la meva carrera és artística i els meus companys i jo que hem estudiat, necessitem estudiar una carrera artística, no passem de l'aire. O sigui, necessitem cobrar. És una professió. Sí, clar. I lo de la cultura gratuïta està molt bé, però si no cobrem els que la fem també tenen que sobreviure. No, però no ens referíem a una no, ja. Jo realment crec que estic un poquet d'haver sorprès, perquè jo he estat 4 anys de regidor d'Hisenda, hem presentat pressupostos, hem debatit, hem discutit, ens han fet comentaris i en ningú moment crec que hem tractat en ninguna agritud el regidor d'Hisenda sobre l'oposició, mai com he vist avui. Damunt, em sembla que acusar-me així davant d'un plenari de que jo al meu poble, quan porte 4 anys de regidor sense cobrar un duro, 8 anys de president de la Fira sense cobrar ni un duro, de que jo estic d'alguna manera perjudicant el meu poble, que és una falta de respecte, que és... Pues pot ser, però és una apreciació que tinc. Dir-me que ha dit la mentira en el tema dels números me pareix una altra vegada que dir que soc un mentirós és molt fàcil de demostrar. No, és que... Al pròxim plenari posar els números i ja està. Exagerat, si vols. Exagerat, vale, però jo crec que si estem per això, estem per a debatir, per a parlar dels pressupostos i no per agarrar una ensanyat personal contra una persona. No, l'ensanyat no. El dia de la Constitució de l'Ajuntament, senyor president, se van llegir així els comptes que certificava la senyora secretària i allí estan els números, no estem dient ninguna mentira. Si no me recordo mal, 6.139.000 euros de deute a 31 de desembre de 2014. Exercici tancat. Era exercici tancat. Però avui, a fecha d'avui, si anem i traguem els números... No, estos números, si els traguem els números en la mateixa data que els traguereu vosaltres, el dia 15 de maig es van traure, o 13 de maig es van traure els números de 2014. Podem tranquil·lament esperar fins aquella fecha i tu pots dir la teua xifra i jo puc dir la meva. És una mentida o és una diferent apreciació? Bueno, jo crec que acusar de mentira a una persona del plenari em sembla un poc fora de lloc. És que dir una xifra sense ser la certa, què és? Jo he dit una xifra. Tu has dit una xifra, però jo no he dit una altra, que eixa no és. Jo no he acusat a ningú regidor ni a ningú senyor president de mentirós en ningú moment, ni he faltat el respecte a ningú. Igual que dir-me que jo estic intentant el tema del Guadassuar, quan és algo que a mi no sé ni de què va, ni la carta, ni els expositors, exactament no sé del que està parlant. Jo sí que ho sé. Bueno, no pot dir, però preguntar, però jo que assumir també i la responsabilitat em pareix que també és algo que està fora de lloc. I dir que jo al poble estic perjudicant-lo, en què la perjudica jo? Dir que 50.000 euros van a Sant Vicent,
tampoc és dir la veritat. Entonces jo explique la meva veritat. Senyor president, antigament sempre es qüestionava que les despeses de prova de suar 50.000 euros eren elevades. Jo sempre he intentat justificar que no eren elevades, que estaven dins de lo que era un... Ara sí que estàs dient que són elevades per Sant Vicent. No, ara estic matisant que com pot ser que fa uns anys eren tan elevades i que ara se mantinguin les mateixes. No he fet ninguna... Són per a 2 fires. Bueno, són 2 fires, però vale. No, i per la llei d'ajust i per la llei d'ajust... Sant Vicent s'ha modificat de 5.000 euros per exemple faran, que no ho sé. S'ha augmentat de 14 a 20.000 euros les despeses de la Fira de Sant Vicent. Per lo menos és el que jo he vist, vas que no tinc. M'ha dolgut molt lo de Agroguadassuar, que Vicent va en contra de... Pues no ella soles, no ella soles. Un grup de gent. Jo vols preguntar una cosa... Els gastos de l'any passat de Sant Vicent no l'hem comptat com el passat. No, anem a veure. Estan parlant dels gastos de l'any passat. Que no ho sé. Jo ho sé. Els temes hi va preguntar. Sí, no crec que siga ofendre preguntar. Si no, a la pròxima venim, no diguem res, mos callem, estem tranquil·lets i com que no s'havien pressupostat mai d'aquesta manera els diners, este any havien pensat posar una partida única, però les factures aniran separades. És a dir, en una factura posarà Fira del Porrat, o com vulguem, i l'altra dirà Agroguadassuar. I a l'altre any, quan posem el pressupost, ja posarem una partida per a Agroguadassuar i una per a Fira, perquè ja sabrem quants diners realment s'estan gastant. En aquests moments hem posat una xifra redona i ja veurem realment la que gastem, i què gastem en una part i què gastem en l'altra. En aquests moments no ho sabem, però en base a l'experiència d'este any 2016, per a 2017 ja ho consignarem. Pues molt fàcil, en base a l'experiència dels 22 anys que s'estava fent la fira, haver pogut mantindre's on estava i de cara a l'any que ve consensuat en tot el món, probablement haurà sigut un bon xou de referència. L'experiència d'aixòs 23 anys, jo comparteix 10 anys d'experiència. D'aixòs 23 ne comparteix 10. A mi me pareix que el canvi de data ha sigut durant 4, 5, 6 anys. Sí, de 23 menys 6 són 17 en què s'ha fet en l'altra data. El nostre pensar i el que a nosaltres ens arriba de la gent del poble i els que hem consultat és que a tots els pareix més bé que siga on el tornem a portar, on estava. Vostès poden opinar perfectament en contra. És que no podem opinar. Sí, poden opinar en contra, però és que el que no pots dir és el que vulguis de manera tendenciosa i que no te se conteste. Tu no faltes a la veritat i no te se contestarà de ninguna altra manera, només que en la veritat, però la teva manera de dir-ho és tendenciosa i jo la conteste ixa tendència. Contesta aquesta tendència. A veure, és que aquesta acusació de que fa afirmacions tendencioses te l'estic sentint de veres, que te parle de tu des del primer dia. I jo no sé com explicar-te que quan Vicent, que és el nostre portaveu, llitja alguna cosa és un treball del nostre equip, de tot. Igual que el que jo he llegit és un treball d'equip, igual que vosaltres suposa que quan manifesteu alguna cosa se ho heu raonat i és una apreciació que compartiu, almenys majoritàriament. Entonces, de veres que continuadament que estigues dient això, me pareix el que ella ha dit, una falta de respecte molt gran per un company d'ací del plenari, que no entenc, perquè de veres que aquesta postura tan intransigent que teniu de qualsevol opinió que vosaltres expressem, que no la tolereu, és que no ho entenc. Estem en democràcia... Lo de la tolerància, això estàs dient tu. Si cada vegada que expressem una opinió tu vas a dir que és tendenciosa i que és no sé quantos, no ho entenc, o que és mentira, pues no ho entenc, vull dir, és la teva opinió, efectivament, i la nostra, per tant, si respectem la que vosaltres digueu, respecteu-vos a vosaltres, no esteu sempre acusant de tendenciosos, de no sé què. No ho comprenc, de veres. Jo, Amparo, ja te vaig dir-lo, a lo mateix que avui estàs dient bé, que ja m'ho vas dir en una altra ocasió, ja te vaig contestar lo mateix. La manera que tu parles a mi no me pareix tendenciosa, encara que siga treball de tots. La de Domingo no me pareix tendenciosa, és molt clara,
i no tindràs que dir, si li puc rebatir li rebatís, i si no li poguera rebatir no li rebatiria, però la manera en què ho expressa, no sé si ho feu entre tots o ho fa ell, la manera en què ho expressa Vicent, a mi sí que me pareix. Normal que està gravat, no, efectivament, ahí està gravat, ahí està gravat, ahí està gravat. No puc fer ningú ton ofensiu, he intentat moderar des del primer dia avui cada vegada més per intentar no molestar a ningú, no ho entenc. En l'any 2008 de cada 2 o 3 anys se celebra una assemblea d'història de la Ribera. En Guadassuar se va celebrar la 12 assemblea d'història de la Ribera. Sí. Se fa a més soc seguidor i si puc vaig. Se fa un monogràfic, després se fa una mistel·lània, biografia, història antiga, contemporània. Quan ens van reunir, jo, el monogràfic d'ací de Guadassuar, quin va ser? Filles i mercats. Per què? Perquè teníem a Guadassuar i el Porrat. Imagina-li. Doncs pareix que el Porrat havia desaparegut. Vicent, és... Gràcies I m'has dit jo a Vicent. Jo no sé què, jo no tenia... Nosaltres no tenim el govern municipal i pràcticament havia desaparegut. Mira que xulo. Xulíssim. Tots venint de la Facultat de Geografia i Història. Allí del Partit Popular n'hi ha uno o ninguno. Jorge Hermosilla és el que hi ha un conveni de Jorge Hermosilla que l'han deixat perdre, que és el decano de la Facultat de Geografia i Història, i està firmat un conveni. Això ho parlarem algun dia. Mira, el que ha introduït el tema ha sigut ell. Perquè veges tu que va fer... No, és que encara no acabat. És que nosaltres vam exposar, vam fer una exposició del seu Guadassuar i vam participar en l'Assemblea d'Història de la Ribera. Bueno, i una altra cosa de l'escaparat, l'últim. Home, és que no donem els escaparats, per favor. No, és que el més important és que anàvem la corporació, que ara el dia 18, que Juan va vindre. Qui és Juan? El senyor Juan Puigol. Joan. Ja, collons. Va vindre i anàvem comerç per comerç, el DEM, perquè els que anàvem tota la corporació, que us convidava a tots, venia que venia i es deia, bon Nadal, molt bonico i tal. Això també és important, això no val diners. I anava tota la corporació, se n'apuntaven tots els 14 i ja això no val diners. A veure, ja crec que este tema per acabar, respecte del 9 d'octubre, que no s'ha afegit res en els pressupostos d'enguany, s'ha utilitzat el que se tenia. Jo tinc que dir que com a les idees que tenim el govern municipal, anem a potenciar el 9 d'octubre de la major manera possible. Des del nostre punt de vista és el dia d'afirmació nacional més important dels valencians que tenim, i considere que han de posar, crec que fins ara no s'havia fet, este any en els pressupostos que hi havia i en la manera conforme està organitzat, perquè tampoc havien tingut molt més temps, hem intentat fer-ho de la millor manera i més digna possible, i anirem intentant que siga de la millor manera possible cada any més. Si s'augmenta o no s'augmenta el pressupost en funció de lo que s'estime oportú, és lo que es farà, simplement això. Respecte de la decepció que tenen vostès respecte als pressuposts, pues fins a cert punt ho trobo normal, però les explicacions que han donat no les trobo tampoc molt plausibles respecte a la demostració d'aquesta decepció. Crec que al final pot ser una diferència de parers entre uns i altres, i els que se proposa és el que hi ha, s'han fet les explicacions que ha cregut oportunes, i si no n'hi ha res més que parlar dels pressupostos solament sí, el tema de l'esport. Com a regidora d'esports, bé, que fa els pressupostos pràcticament s'han mantingut les partides, només són 2 clubs que han variat, una és el club de futbol i l'altra és el triatló. Pel que fa al club de futbol, abans hi havia 2 associacions, una era l'escola de futbol i l'altra era el club de l'escola. Perdona, no és per això, és que en el que vos ha passat apareix uns números que no quadren en la consideració de que... Ara ho explicarà per què. Pel que fa al futbol, abans hi havia 2 associacions, era el Guadassuar Club de Futbol i després estava l'escola.
d'acord? Cada un tenia la seva partida. Què ha passat enguany? El Guadassuar Club de Futbol no ha fet equip, per tant, aquests diners qui no els ha parats d'altres, i els que han fet ha sigut una miqueta de redistribuir-los, ja explicarem com. S'han ajuntat les dues associacions, l'escola de futbol i el Guadassuar Club de Futbol, i ara són unes soles, però no tenen el Guadassuar. No sé si m'explica, ens sabem si diu? D'acord. El que passa que a partir de setembre sí que tindran un Guadassuar Club de Futbol, sí que tindran un primer equip, perquè els que estan ara jugant a cadetes sí que pujaran. Per tant, ens van demanar que encara que ara no hi havia club de Guadassuar de futbol, a partir de setembre sí que hi hauria. Per tant, hem deixat ahir, hem augmentat una xicoteta partida perquè de cara a la propera temporada, que sí que hi haurà primer equip, pogueren començar ja tinguent uns diners que s'ajudaran a posar en marxa el primer equip, que ara no n'hi ha. No sé si m'he explicat bé, si no ho he entès o que no ho he entès. Sí, però jo no anava per ahí. Jo vaig simplificar 7.983 en 33, que n'hi ha uns números que no sé si és que han caigut ahir sense voler o és per algun motiu especial. Jo ho explico. A l'hora de fer els pressupostos per a 2016 s'ha de considerar que els equips de futbol no treballen per anys naturals, sinó que treballen per temporades. Aleshores, si ara fèiem una modificació de la seva subvenció, això anava a repercutir en un pressupost de la seva temporada que anirà fins a juliol, no? A juny acabaran la temporada, els esports. Sí, però teòricament ara tindran subvencionat fins a desembre. Per tant, el que havien fet era la mateixa subvenció que tenien, excepte les dues associacions que s'han fusionat, a una se queda sense subvenció i a l'altra se li augmenta, per el tema que havien comentat. El que s'ha fet és prorratejar en 7 mesos, per això dona el 0,33, perquè s'ha fet una divisió dels 7 mesos per a que acaben la temporada tenint la mateixa subvenció proporcionalment a la que tenien. I ara, a partir d'ahir, aprovarem una nova d'una manera més racional, és a dir, que siga més objectiva i que no siga a esta associació estos diners i a esta altra uns altres diners i no sabem per què. Per què aquesta associació té estos diners i l'altra associació té estos altres? Per què? Aleshores, el que anem a treballar és quina és la subvenció que ha de tindre cada associació en base a una sèrie de criteris objectius. No perquè siga més amic meu o menys o me caiga millor, no, sinó en base a criteris objectius. I en base a aquests criteris, a partir de setembre o a partir de juliol, és a dir, els mesos que queden, ja serà per a la nova temporada, s'aprovarà eixa subvenció. Per això els diners globals són els que n'hi ha llevant la subvenció del Guadassuar Club de Futbol, però els números, si els suma, no sumen els 60. 63.000 euros no sumen correcte, perquè ara ahir només estan prorratejat eixa 7 mesos. Aquests 7 mesos. La resta de diners que queden se distribuiran en base als nous criteris que encara no tenim preparats, perquè m'està demanant la documentació a totes les associacions, han presentat estatuts, han presentat pressupostos, s'ha vingut molt damunt el pressupost i hi havia associacions que encara no havien presentat tota la documentació ben detallada com volíem, per a tindre tots aquests elements objectius que permeten donar una subvenció en base a aquests criteris objectius. I per això havíem decidit, per no comprometre la temporada dels equips i dir-li, mira, te vaig a donar 5 en compte de 10, i la subvenció diu, i ara què faig? Aleshores hem decidit que acabaran la temporada en la mateixa subvenció que tenien, però prorratejada en 7 mesos, i a partir d'ahir aprovarem ja una nova i suposem que ens reunirem i parlarem en ells i ho treballarem. I això és l'explicació de una modificació de crèdit si per exemple resultase que, no sé, si el ciclisme ara són 583 sense mesos, falten 500 i de cara a l'últim termini de l'any o començament de la nova temporada dins de l'exercici 2016 no presenten algo objectiu. No, estan tots ja presentats. Però jo parlo per al setembre de l'any que ve la nova temporada. En què poden comptar? És que setembre encara és 2000, encara serà 2017. Setembre 2017. Clar. Si ja s'ha acabat la consignació, no, perquè... No, tot és... A veure, el global són els diners, són els mateixos diners d'abans. La consignació és el global, per tant haurà consignació perquè el que els diners estan consignats. Els mateixos, entonces? Sí. Solament li explica que solament hem llevat la subvenció del club de futbol perquè no hi ha equip. Aleshores són els mateixos diners que se donaven i dividit per 7 mesos a cada un.
els mateixos diners a cada un, dividir per 7, està clar. I a partir d'ahir, evidentment, com ahir no s'han gastat tots els diners de la partida, però que sí que estan consignats, la resta de diners ja se repartiran en base a aquests nous criteris. Hasta desembre només. I el total que ens gastaríem seria el mateix que se gastava abans, és a dir, el muntant global de subvencions per a l'esport continuarà sent el mateix, tenint en compte que hi ha un equip que ja no existeix i per tant aquesta partida s'ha baixat. Considerant això, el global és el mateix. Jo no dic que n'hi hagi... No sé si igual... Ja entès que n'hi ha els diners els mateixos, això ho tinc clar. El dic que és l'operativa. No entenc com en setembre, entonces li donarem a setembre l'any que ve només fins a desembre. De setembre a desembre acabarem els diners de la partida i en el pressupost de l'any següent ja se donaran seguint aquest nou criteri, perquè les associacions en començar la nova temporada ja sabran quants diners de subvenció van a tindre, perquè s'aprovarà. M'entén? La nova temporada ja tindrà un nou pressupost. Esta temporada no volien comprometre la comptabilitat dels equips. L'inici de la temporada de la majoria d'esports que n'hi ha així són en setembre, no? Per això. I entonces en setembre ja tenim fins a desembre els diners. Ells, quan vagin a començar, ja sabran quants diners van a tindre per a aquesta temporada. Que serà una part, evidentment, de setembre fins a desembre, i després, quan aprovem l'altre, ja serà aprovat anual, ja en regularitat. Este any és un any de transició perquè s'ha fet això, el prorrateig per a no comprometre i posar en perill la comptabilitat dels equips, i després ja se farà en els nous criteris. Aquesta és la idea. I això se va fer amb les associacions o només les esportives? En principi eren les esportives perquè són les que tenen escoles. A la resta d'associacions s'ha treballat d'una altra manera, en base a convenis que ha treballat en cultura bàsicament. Per tant, cada una té la seva especificitat perquè les esportives són escoles i per tant imparteixen, tenen unes despeses, i això sí que era diferent. Finalment volia acabar dient que és el primer pressupost que fem i per tant hem estat prudents en este pressupost. Sí. Havies començat antes a dir algo de massatgista? 5.000 euros per massatgista. Sí, bueno, quan heu dit, hem dit que no era un error, que sí, que hi ha 5.000 euros pressupostats per a massatgista. No. Era un error. Està fent la seva tasca ara? Massatgista no està fent la seva tasca perquè el pressupost s'havia acabat en l'estiu. L'havien utilitzat, els diners d'aquest pressupost s'havien utilitzat per altres coses. S'havien gastat 2.000 euros d'aquest pressupost, se'ls havien gastat, per tant no teníem diners per a pagar-li al massatgista. Però, vale, espera. Doncs a Xiner se suposa que ja n'hi haurà 5.000 per tot l'exercici de 2016 i n'hi haurà massatgista a partir de Xiner. Se buscarà la persona o l'empresa. Se farà un procés de selecció. Per això s'ha consignat altra vegada, però per fer-ho... La única diferència que anem a fer ara, que és una cosa que remarcable, és que ara qualsevol escola o club podrà seguir el massatgista i no només uns determinats clubs. S'ampliarà per les escoles esportives. Això que abans només era privilegi d'un sector que arriba a tots. Perquè es faci una idea, de 14.000 euros, per exemple, que hi havia de foment de l'esport, quan nosaltres assumirem el govern quedaven 1.400 euros, el 10%. Per tant, poca cosa se podia fer. Però hem fet igual. És a dir, que hem estirat diners, hem estalviat en altres partides i gràcies a això hem aconseguit el pressupost que tenim. I no és que estem tot el dia parlant del deute, sinó que a pesar del deute hem fet este pressupost. I tot això és a base de gestionar. També volia dir això, que és el primer pressupost que hem fet, que són prudents, que a mi m'hauria agradat canviar més coses, però que en aquests moments hem preferit ser prudents i per a l'altre any, ja en experiència i sobretot en la gestió que anem a fer, jo crec que anem a acabar el 2016, jo estic segur que el 85% no anem a acabar en el 85%, estic segur que anem a baixar més. Però quan... No dona la raó. Jo dic que el 85 serà a finals de 2016, quan s'acabi este pressupost. Dic que has fet un pressupost molt contingut, molt semblant al que s'està realitzant els últims anys en l'última legislatura. No és semblant perquè bàsicament en els mateixos diners invertim en partides que de moment són prudents, però esta és la partida de serveis socials, per exemple. Esta és la partida
Esta és la partida de cultura, en blau la seua, en roig la nostra, i ahí està simplement mirant que no són iguals. Passem a l'altra. Esta és les beques de llibres i esta és la de foment del treball, i per tant esta és l'última, que esta és la que se redueix. Mira per a on. Esta hem invertit menys. Quina és? Doncs mire, esta és la dels òrgans de govern, perquè com el senyor alcalde no cobra, se redueix. I per tant no és un pressupost igual o paregut, no és. En l'estat de despeses ja presenta moltes millores, però de moment són prudents, i ja li dic jo que en 2017 va haver més millores. En la memòria del pressupost de 2016, que crec que firma vostè, per el que estàvem comentant abans, en l'estat de despeses, les enormes càrregues en què es troba el municipi. És el que jo volia referir-me, és dir, si estem en enormes càrregues, me sorprèn que puguem portar a terme i seguir dotant de les associacions, tant esportives com culturals com festives, les mateixes subvencions, perquè em pareix perfecte. Jo no dic res en contra d'això. I en un altre punt, que no recorda on, diu que ha duplicat... Sí, és un error. Té raó. És que ha duplicat, jo dic... És un error. És un error. Ha duplicat el tema d'inversió. Ho diu en la meva memòria, mira com ho tinc així ratllat per damunt, perquè és un error. És que ho vaig llegir i dic... Sí, no, el que és, i això és un error meu, i havia fet mal els números, i en principi m'aixia que era el doble, i a mi me va estranyar, i quan ho vaig repassar era que la partida s'havia copiat la de dalt en lloc de la de baix, i per això no me coincidia. Està així. En l'educació, cultura i esports diu més del doble respecte a 2015. Ja està corregit, que això no és així. No, té raó, i això no és així. Però sí que és veritat que hi ha inversions que milloren perquè millora la gestió, i per això fa que hi hagi més diners per a poder-se gastar en coses que considerem fonamentals, com és la política social, com és la política de neteja de parcs, que pensem que és molt necessària, el tema de l'educació, el tema de les beques de llibres, el tema de... N'hi ha una altra que crec. El 3.600% serà un 3,6%, no? En la memòria, pressupost 2017, en l'última línia abans del... 3.600%. Sí. Serà 3,6%. Sí, aquests datos les vas passar jo perquè eren de les transferències corrents, sí. 3,6? Sí. Això és que així el percentatge així. La participació en els tributs de l'Estat, com s'ha calculat, sí, això tu vas passar jo directament. Des del 2008 i 2009 aquests torns no s'han fet ja. No, mira, ara comentem, si quan acabeu tinc que dir simplement unes cosetes de l'estabilitat i parle d'això. Perquè també apareix que encara ens retenen. Sí. I del 2013 enguany, ara ho comentem. Quan acabeu? Un punt, el de sol·licitar a la Diputació de la Tesoreria, és el següent. Finalment també, per acabar, en el tema dels ingressos, al revisar-los vaig veure que hi havia alguns ingressos que estaven sobrevalorats i els vaig baixar, cosa que podia no haver fet i haver tingut més diners en el paper, però que després, mirant les execucions reals del pressupost, vaig veure que se n'anaven molt respecte del que estava pressupostat com a ingrés, i per tant les he baixat, i això ha fet que baixarà també el pressupost, però s'ajustarà un poc més a la realitat, i espero que 2017 encara millorem més. Bueno, pues s'hauran de... Sí, dona compte perquè la normativa exigeix que quan s'aprova el pressupost se dona compte del compliment... L'han d'aprovar? No. Val. De l'informe del compliment d'objectiu d'estabilitat, i entonces en relació a lo que comentàvem, pues, la conclusió de l'informe és, com haveu vist ja, que el pressupost consolidat compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària, entenent com la situació d'equilibri o de superàvit en termes de capacitat de finançament, d'acord amb la definició que es conté en el SEC 95, i complís l'objectiu del límit del deute. I entonces, per arribar a este informe, lo que se fa és calcular uns ajustos sobre els ingressos previstos que consistixen en restar el tant % d'ingressos que sobre els previstos
no s'han recaptat, és a dir, si teníem unes previsions de 2.903.000 en el capítol 1, tenint en compte la recaptació efectiva que s'ha fet en l'exercici anterior, tenim que descomptar un 14,35% per alguns ingressos que finalment a lo millor no recaptem. Entonces, això ens dona que tenim que fer, sumant el capítol 1, 2 i 3, un ajust a la baixa de 444.032,58. Això obedeix al criteri de prudència que diem sempre sobre les teues previsions, fica't una... I després l'ajust següent és el que estava comentant Vicent, que és la devolució i la liquidació de la participació en els tributs de l'Estat de 2008, de 2009 i de 2013. De 2008 tenim encara pendent 9.922 euros, de 2009 29.643 i de 2013 30.974. Això és que quan se fa les entregues a compte per part de l'Estat se fa un càlcul que al final, quan l'Estat recapta, s'ajusta, no? I se fa la definitiva, entonces n'hi ha anys que queda millor, pues del 2010, 2011 i 2012 no tenien que tornar res, ens hauran ingressat inclús a millor algo, però del 2009 i 2013 tenim... Sí, el que fan és que en lloc en la participació mensual, si ens toca que ens ingressen 60.000 euros, pues te van llevant mensualment, ho pagues en 5 anys, perquè se paguen 20 anys, se sol·licitarien en su dia ajornar-ho a pagar-ho en 20 anys. En esta última no s'ha sol·licitat, s'ha considerat que se podia pagar en els 5 anys que toca i ja està. Però en aquell moment a lo millor suposava una càrrega i se va sol·licitar, i per això que encara s'arrastre. I ja està. Doncs ara ja sí que a la votació. Alguna cosa més? No? Bueno, doncs passem a votar els pressupostos. Vots a favor dels pressupostos presentats i plantilla personal. Vots en contra. Doncs queden aprovats per majoria. Segon punt, cessament del tresorer, regidor i atribució de funcions al funcionari de carrera. I demana a la secretària que faci l'explicació. Este punt al final se converteix en dos. Uno que és un informe de la presidència previ i necessari per a poder acreditar que la funció de tesoreria no pot ser desempenyada per un funcionari amb habilitació nacional, i el segon punt que seria sol·licitar a la Diputació de València que prestarà el servei a través dels seus funcionaris mitjançant un servei d'assistència tècnica. Entonces, lo que te diu la disposició transitòria sèptima de la Llei de Reforma i Racionalització de l'Administració Local és que fins al dia 31 de desembre, o sigui que ho estableix en principi de manera transitòria, aunque esta transitorietat s'allargarà segur, però bueno, diu excepte pròrroga per la corresponent llei de pressupostos generals de l'Estat, aquesta serà probablement la via en la que aniran prorrogant-ho, excepcionalment quan en les corporacions locals la població de les quals sigui inferior a 20.000 habitants queda acreditat mitjançant informe del ple la impossibilitat de que les funcions de tesoreria i de recaptació siguen desempenyades per un funcionari d'administració local amb habilitació de caràcter nacional, ja siga amb caràcter definitiu, provisional, acumulació o agrupació, aquestes funcions podran ser exercides per funcionaris de carrera en la Diputació o entitats equivalents, quan queda acreditat que això no resulta possible per funcionaris de carrera que presten serveis de la corporació local. Entonces, al respecte, se eleva com a cap de personal, que és l'alcalde, eleva al ple l'informe en el que explica que l'Ajuntament de Guadassuar se troba en este moment en la exigència legal de complir ja en incrementar la seva plantilla en una altra habilitat nacional per a desempenyar la funció reservada d'intervenció. La situació econòmica de l'Ajuntament ha determinat que durant tots aquests anys, pel cost econòmic que podria suposar, que no s'hagi iniciat aquesta reclassificació de la secretaria. En la mesura que aquesta situació va millorant, tal com es preveu als informes relatius al pressupost 2016, l'Ajuntament haurà de fer front a aquesta exigència. Si partim d'això, sumar a aquesta exigència que ja l'Ajuntament ha de fer front, el incloure dins la nostra plantilla un tercer lloc de treball de tesorer, o sigui, un tercer lloc de treball de funcionari amb habilitació de caràcter nacional per a que com a tesorer, suposaria una càrrega excessiva del capítol 1 en relació a la resta de pressupost i ficaria en risc el compliment de tots els paràmetres i exigències que, com ara hem vist en el nostre pressupost, i que complim. Per altra banda, la possible solució de l'agrupació de tresoreria, que seria probablement la solució que a la llarga s'implantarà en tots els ajuntaments menuts, ha de ser establerta per la comunitat autònoma, que a dia d'avui no preveu aquesta possibilitat.
aleshores se presenta este informe per part de l'alcalde per a que quede acreditat en el ple la impossibilitat de crear un lloc de tesorer amb el perfil de funcionari amb habilitació de caràcter nacional. Entonces, el següent punt, segons aquest informe, seria recabar l'assistència de la Diputació Provincial per al desenvolupament de les funcions de tesoreria. I, com ja vos he comentat, des de la Diputació se mos ha dit verbalment que no van a poder assumir este servei i que no, pues entonces tenim que anar ja a la tercera solució, que és que de manera transitòria, mentre se doni resposta a este requeriment i en el cas de que la Diputació mos diguera que no, ja definitivament, pues se realitzaren o s'assumiren aquestes funcions per un funcionari de carrera amb capacitat per a realitzar aquestes tarees, que serà designat, no ho fica així, però així no ho designem perquè se designa mitjançant resolució d'alcaldia, perquè és l'òrgan competent com a alcalde personal. Entonces, sol·licitada ja aquesta assistència i donat compte d'aquest informe, a la que procedirà mitjançant una resolució serà cessar al regidor d'Hisenda com a tesorer i adscriure les funcions a un administratiu. Entonces, esta sol·licitud d'assistència a la Diputació sí que s'ha de votar. Si voleu ja la votem. Alguna pregunta respecte d'això? Jo he de votar. Sí, la sol·licitud a la Diputació sí. No, però si era incompatible. Bueno. Com sóc jo. Pues sí, la veritat, pots estendre perfectament, seria normal. Bueno, pues no n'hi ha ninguna qüestió. Vots a favor? Vale, pues ja està. Abstencions? Una abstenció. Ai, ja he picat una... No t'havia pues queda aprovat per majoria. Bueno, sense més temes, avui és una sessió extraordinària, no n'hi ha tema de pregs i preguntes. Això, que tinguem tots unes bones festes.